molt fosc, hòstia, oi? Aquest puto telèfon, no sé si... No entenc, tu. No me'n sortiré mai, ho veieu? Perquè tu, jo penso que si una escala té 2 graons i en compres una mica més, que et diuen que és una mica més alta, és que portarà 3 graons. Doncs no, em porta un de sol i més gros. Aquest telèfon és una merda. Segurament perquè té més coses, se m'han engegat 52 milions de pantalles i ara a sobre encara em deia el telèfon, encara em deia que el proveedor de servicios de internet, ¿sabes? Tiene preparadas para ti una lista de aplicaciones que tienes que instalarlas i tal. Sort que se m'ha donat per mirar-ho, perquè t'instal·la 60 i pico de jocs, t'instal·la, jo què sé, collonades, saps què vull dir? I de debò, m'hi tindré de... Mira, sabeu què he fet? Perquè he detectat que el problema que tenia fins ara era que feia anar el telèfon i l'ordinador amb el wifi. I ara vaig anar, li he posat la tarja que no li havia posat, la SIM, i ara vaig amb datos, vale? Però esclar, al posar-li la SIM, a veure si he perdut gaire informació de l'altre, perquè el necessito per demà, tinc una sèrie de missatges aquí, una sèrie d'històries que saps aquelles que s'han d'ensenyar demà, que haig d'anar a buscar paquets i haig d'anar, perquè tinc un dematí complicat, haig d'anar a fer-me el carnet d'identitat, que el tinc caducat, avui he anat a fer les fotos. Per cert, mira, us ensenyaré una foto, ara no sé si la poses, l'he deixat, la dec tenir encara al Macuto. Hòstia, no m'agrado gens amb aquest llum i amb aquest mòbil, hòstia, queda tot com molt fosc, collons. Hòstia puta, entre poc i massa, me cago en Déu. Deixa'm mirar una cosa. Veus? Ara resulta que el brillo amb aquest, si toco el brillo del telèfon, també és de debò. Uns fan unes coses, els altres unes altres, saps? En fi. I una sensació que tinc avui, ara no sé si ha sigut avui o ahir, que vaig parlar amb un amic, vale? I em va dir una cosa que, hòstia, al cap d'un rato rumiant, i li vaig enviar un WhatsApp, dic, hòstia, això que m'has dit se m'ha quedat perquè és el mateix que em trobo jo. Em va dir, diu, és 4 anys més gran que jo, vale? És una mica més gran que jo. I el Lluís, el fotògraf, i em va dir, diu, però ara m'ha marxat la frase, és que és molt bona. Ara m'ha marxat la frase, diu, bueno, ja vindrà. Que, en fi, és que la frase era molt bona i, hòstia, us ho juro que m'ha marxat ben bé del cap. Saps? Perquè tinc 50.000 coses al cap ara mateix. 50.000 coses que cap d'elles les puc solucionar jo, diguéssim que allò que us explicava en l'últim vídeo. Estic en una fase, estic en un moment, estic en un... Digue-li com vulguis, vale? Que estic pendent d'una sèrie de coses i a mi no m'agrada estar pendent, ni menys quan són coses que no puc solucionar jo o que no me les he buscat jo o de les quals no en sóc el responsable o no tinc la manera de solucionar-ho, saps? Vull dir, allò que us explicava d'alguna mena de manera que passa en tots els àmbits de la vida, però aprofito quan passa així per tornar-ho a recalcar. Per això penso el que penso de la política, per això penso com penso en l'economia, per això penso com penso en tot el que penso, perquè tot es redueix a... Ja veus tu quina cosa més fàcil, que som massa gent i ja està. Hòstia, totes les altres explicacions que us donen aquests grans sociòlegs i tota aquesta gent que en saben tant de les coses i tal i qual, us ho dic en sèrio, són mentida. Vull dir, penseu una cosa, quan no s'havia descobert Amèrica, vull dir, quan ningú
s'imaginava que hi havia ni que el món fos rodó, ni li preocupava de que el món fos més gran o més petit, perquè no hi havia cotxes, no hi havia de res, anaves a peu, com a molt amb cavall, saps? Vull dir que hi havia gent que con Déu, que no havia sortit mai de la zona d'on vivia, saps? Doncs en aquella època els importava molt poc si el món era molt gran o molt petit, i eren 4 i al cabo i tothom es coneixia, i en canvi ara és totalment diferent, saps? Vull dir, el gran problema que tenim, mira, acabo de llegir no fa gaire, quan l'ha penjat més o menys, un escrit d'aquells que fan Felip, i precisament parla d'això, diu, hòstia, és que de què us estranyeu de que ens tractin com si fossin totalment substituïbles? És que ho som. Jo us ho explico d'altres maneres, des d'altres punts de vista, com quan allò que us dic que a mi no és que no m'importi morir-me, és clar que m'importa morir-me, però m'importa morir-me mentre estic viu. Un cop mort ja no m'importarà, i el que m'importa o no m'importa de morir-me, per molt o per poc que m'importi, no ha d'interferir amb la meva vida, m'explico. I això és el que no voleu entendre, som massa gent, fiqueu-vos al cap això, som massa gent, però no som un grapat més, ja us estic dient, jo estic molt d'acord amb la gent de 20-30, si és que és veritat que diu que de cada 3 en sobren 2, us ho juro que jo hi estic d'acord, vull dir, agafeu-ho com vulgueu, no hi cabem tanta gent aquí, no hi cabem, i és més, quan les societats són més aviat escasses, quan els pobles són més aviat escassos, quan les famílies, per això no fa tant, vivien 3 generacions a la mateixa casa, perquè era l'única manera de mantenir-se vius, doncs inclús llavors, o sigui, quan hi ha poca gent, és molt més fàcil, és molt més senzill de formar una societat, però quan això s'engrandeix ja no serveix. Mira, heu escoltat el Villarejo avui, aquest dematí, segurament els que treballeu doncs no, perquè devíeu estar treballant o en fi, el que sigui, no? Jo l'he tornat a escoltar el Villarejo avui parlava amb el... Són gravacions, gravacions que ha fet RAC1, però és una estona de ràdio, i a mi em fa molta gràcia. Avui m'he estat escoltant el que deien també els tertulianos quan ha acabat, diguéssim, el Villarejo parlant amb el, com se diu, amb aquell el Coletas, hòstia, ara no em ve el nom, el Pablo Iglesias, el Coletas, el xicot aquell que va plegar d'en Comú Podem i dels Podemites i que ho podrem tot i que tal, i que al final saps què, ho deixo perquè la meva vida corre una mica de perill. I diguéssim que això li ha confirmat el Villarejo. A mi m'ha fet gràcia, jo tenia ganes d'escoltar a veure què deien els tertulianos i evidentment, com no, doncs hi ha tota una sèrie de tertulianos que el Villarejo, que és un mentider, que tot això ho fa perquè ell té moltes causes obertes i no sé què i no sé quantos, i que si són verdes, que si són madures. A veure, jo no estic dient que li hem de fer cas amb el Villarejo ni el 100%, ni el 50%, ni el 10%, ni el 80%, ni que sigui un mentider ni que no ho sigui, ni que ara tot això ho estigui dient per salvar el cul, per salvar el pellejo, saps? O que, en fi, per les històries que siguin. Però sí que està clar que el seu discurs, si te l'escoltes sense inquina, o sigui, simplement escoltar sense posar-te ni part d'ell, ni en contra d'ell, ni a favor dels uns, ni en contra dels altres, te'n dones compte que tot quadra. Perquè al cap dels 20 minuts, 30 minuts que ha estat parlant, ha dit molts i molts i molts i molts noms que són difícils de recordar, i li feien preguntes diferents i, cony, ell va lligant les coses, saps què vull dir? Que no.
S'explica com s'explica, això també és veritat. S'explica com s'explica, però aquí ve una altra de les raons per les que us dic que val la pena escoltar el que diu aquest home, independentment de si és veritat o és mentida, o el to que fa servir és més carajillero o menys. Independentment d'això, val la pena escoltar-lo, perquè, collons, insisteixo en allò del cine i de les pel·lícules, que us dic moltes vegades. Vull dir, les pel·lícules, les sèries, que són ficció, tot el que tu vulguis, però t'avisen de coses, et diuen coses pel que les vol veure, saps què vull dir? Pel que no, doncs no les veus, vale? Però quan jo us dic que els que manen sempre són els mateixos i que fan servir gent espavilada del poble, li donen uns certs poders i tal i qual. Hòstia, és que és el que explica ell, que m'enteneu? I a més ell ho farceix de noms. Coño, si al juez cuando estábamos cenando le dije... Que m'entens? Tu has sopat alguna vegada amb un jutge? Aquest tio és comissari, vull dir, al marge de tot el que podeu pensar, que si és un carajillero, que si és un mentider, aquest tio és un comissari de policia, que m'entens? I que ha estat treballant pel CNI, que m'entens, el que et dic? Heu vist amb quina facilitat ahir mateix quan parlava amb l'Artur Mas, que l'Artur Mas li deia, cony, però y cómo os veo inventar, coño, pues porque era necesario, porque había que parar lo que havia que parar i uns querien traer tanques i uns altres vam dir, hòstia puta, val més fotre merder amb els periodistes i fer quedar malament a l'un i a l'altre, que sempre els pallassos sempre s'ho creuran. I quan el Joan us diu que tot el que us diu el govern és mentida, a mi la gent em pren per boig. I si ho diu el comissari Villarejo, també no, perquè és un mentider. Però escolta'm, cuando el río suena, saps què vull dir? Alguna cosa hi ha al riu, saps què vull dir? I a més, ja et dic, jo ho lligo amb la base principal de tot el que us explico, que som massa gent, és impossible. No veieu que quan... Que això és com tot. Vull dir, només els estúpids pensen que el progrés és aquest any fer el doble de benefici de l'any passat i l'any que ve fer el doble i l'altre fer el doble. Això només ho poden pensar un idiota, un estúpid o un fill de la grandíssima puta. Però una persona sèria, una persona amb els peus a terra, una persona lliure, això és que no li passa ni pel cap, perquè és una soberana bestiesa, és una manera de fotre't un tiro al peu, per no dir un tiro al cap. És una mort lenta. No té futur. El que té futur és l'estabilitat, l'equilibri. El que té futur és que si això funciona, per què collons has de tocar? Home, que hi ha una màquina que em pot fer 7 milions a l'hora. I què en fotem de 7 milions a l'hora? Que no ho entens? Que llavors el que ens faltarà és puesto per tirar la basura, per anar a tirar la brossa, saps? Se'n generen tot de problemes, aquesta merda de progrés que teniu ficat al cap. Que no va per aquí el progrés, cony. Però això no té aturador. El Villarejo, el mateix que us dic jo, de que som massa gent. Ho ha dit d'altra manera, inclús ha dit noms d'aquesta gent, dels sociòpates nazis que explicaven com s'ha de tractar la gent, saps? Ara no recordo, ha dit 2 o 3 frases que venen a dir això, que com més idiota sigui el poble, vale, amb més fermesa i amb més mà dura i amb més mala llet l'has de controlar. I això és el que ens està passant, no ho veieu? També ha dit que hi ha una sèrie de personatges, parlava del Florentino Pérez, és el... Bueno, no sé si es diu el Florentino, no ho sé jo, és que aquesta gent ja veieu el que m'importen a mi. El del Real Madrid, el president, que es veu que ell va trobar uns documents o no sé quines històries, saps? I que ja li van deixar molt clar que parlar malament del Florentino que t'hi jugaves la vida, punto.
que no hi havia nadie en su sano juicio, ni en la policía ni en el CNI, que se atreviera a presentar una demanda, saps, davant d'un jutge amb el Florentino. A veure, vosaltres penseu el que vulgueu, i és clar que ho pensareu. El mateix que pensàveu que és molt fàcil enriure-se'n del com se diu aquell, del Miguel Bosé, quan era negacionista, i com que el pobre parlava com parla, vale? Que se li ha quedat una veu de gilipolles i les drogues que ha pres pues, li han mig desfet la parla, però el fet de que parli malament no vol dir que digués mentides. Vull dir, jo parlo perfectament bé, de moment, ja ho veurem demà, parlo perfectament bé, tot i que perdo la memòria, parlo perfectament bé, i la meva tesis, diguéssim, de fons era la mateixa que la seva, amb coses que no ens enteníem gens, però bàsicament el fet de que ens estaven colant un gol, de que no hi havia pandèmia, de que el virus aquest només el veien o els fills de puta que hi treien negoci, vale? O els dats pel cul als hipocondríacs que li tenen por a tot. Vale? Només el veien aquests dos tipus de persones, i llavors tots els altres hem sigut negacionistes. Els que no hem vist mai una pandèmia enlloc, els que ens hem pixat de riure quan veiem un pallasso tapant-se la cara amb unes calces de la iaia, saps? I com veiem aquella gent allò netejant-se les mans com a idiotes, saps? Noi, què voleu que us digui? I sempre és igual, i esclar, el que no ho vol veure, no hi ha... El que ho ha volgut veure potser li ha costat més en la pandèmia, potser no s'ho va creure, però llavors hi ha gent que hi ha posat, diguem-ne, no interès, és que no és interès, hi ha gent que hi ha posat curiositat, de dir, hòstia puta, a veure, deixeu-m'ho mirar, a veure si és veritat que són tan mentiders aquests del govern. Hi ha gent que hòstia, que ha indagat una mica, no cap esforç, no, simplement en recordar-te'n del que et van dir al telediario d'ahir i el que et diuen amb el telediario d'avui, i te'n donaràs compte, collons, ahir em deien que eren verdes i avui ja són madures, cago en Déu, vols dir? O al revés, ahir em deien que estaven madurant, me cago en Déu, i avui em diuen que no es poden comprar perquè són verdes. Hòstia, com quedem? Saps? Vull dir, amb un simple, ja et dic, no, quan dic indagar, més aviat era tenir memòria. Cosa que jo no en tinc, i ja veieu que me n'en dono compte, vull dir que tampoc n'has de tenir tanta hòstia de memòria per donar-te'n compte de que t'enganyen per tot arreu, amb tot i per tot. I ara, com que s'està acabant això, el sistema mundial, no sé com, no sé de quina manera, evidentment ho voldran tapar, potser ja ha passat i ens ho estan tapant, no ho sé, el què no ho sé, vale? Però el sistema aquesta manera de funcionar, diguem-ne, liberal capitalista, i tots aquests sistemes de que qui treballa més que no sé què, i el que té més diners pot tenir abogat, i els de més hem de passar pel tubo i t'has de pagar el judici, en fi, el sistema aquest, de la manera que estem treballant i que estem fent avui en dia, no té cap altra més sortida que el col·lapse. No en té cap altra més de sortida. Si ho esteu veient, fem un invent nou, fem d'allò, del cap de 4 dies, hòstia, on llancem la brossa, on llancem les bosses de plàstic, saps? I com més ho volem aturar, més plàstic hi ha per tot arreu. I l'única sortida que trobem per embolicar les magdalenes és més plàstic. I, ojo, que no sé què, posarem etiquetes perquè hi ha el plàstic PVC que és més bo i el PTT que és més dolent, i posarem unes etiquetes de plàstics, però plàstics per tot arreu. Aquest sistema està destinat al col·lapse. Aquest sistema està destinat al col·lapse. Aquest sistema, fiqueu-vos una cosa al cap, quan hi ha gent que és capaç de deixar-se la vida al mig del mar per aconseguir un somni, vale? Un somni em refereixo a això tan tonto de les pel·lícules i tal i qual, anem a Europa que es viu de puta mare. Imagineu-vos, perquè una persona pugui arribar a pensar això, imagineu-vos lo bé que estan vivint allà, que m'entens? Que són capaços de jugar-se la vida per un puto somni. I nosaltres aquí, com si no passés res. No ho dic perquè tinguem d'estar preocupats pels que es moren. Ho dic perquè, imagina't, la nostra manera de viure crida amb d'altra gent. I tu i jo sabem
que som uns miserables vivint, que no arribem a final de mes. Tu i jo ho sabem, hòstia. Mira'm a la cara i digue'm que no, hòstia. Que m'entens? Que tens problemes per sobreviure. Vale? Que tens molts coneguts que tenen la llum punxada, no del tot, saps? Perquè és que si no, no podrien tenir calefacció a l'hivern. O no podrien cuinar. I tu i jo això ho sabem. Saps? I en canvi aquesta pobra gent que venen es pensen, imagina't, es pensen que arribaran aquí i trobaran una feina de merda però ja els hi permetrà viure. Què vull dir amb això? Vull dir que els primers que diem mentides som nosaltres, perquè no agafem mai el toro per les banyes. Què us dic de les vacances? Que no hi has d'anar a fotre res, a cap lloc del món. No tens un poble ben bonic, no vius en un barri ben bonic. Doncs fes la festa major del barri, queda't al barri, que no tanquin les botigues d'allà, hòstia, que puguin fer l'agost, perquè us penseu que amb l'argot de les botigues del comerç es diu fer l'agost de fer caixa. Perquè abans es feia l'agost perquè la gent tenia vacances a l'agost i la gent no se'n anava a deixar els calés a Tailàndia, la gent no se'n anava a deixar els calés a París, la gent no se'n anava a Disney World França, la gent es quedava al poble o com a molt tornaven al pueblo si eren dels que havien vingut a la ciutat i llavors és quan es feia l'agost perquè la gent pillava una mica més de pasta, no has d'anar a treballar, vas una mica més, no sobradet, però diguéssim que no ets tan tacanyo com el resto de l'any, perquè que si toca el sol, que si una cerveseta, que si... saps? Avui en dia ho fem al revés. Avui en dia tornes de vacances i el primer que fas, que encara tens les maletes, si te les han tornat, si no te les han perdut, quan arribes a casa el primer que fas és engegar el TripAdvisor i posar totes les notes dolentes i tal i qual. Bueno, això potser ja ho has fet amb el mòbil, saps? Perquè avui no sé què, no sé quantos, i automàticament vas amb aquella altra pàgina del, com es diu, el Trivago, em sembla que es diu, ho dic pels anuncis de la tele, que no sé ni si existeix això, el Trivago, ho trobo un nom tan ridícul, i de seguida a buscar un hotel per d'aquí un any, perquè si l'agafem ara ens surt molt bé de preu. Som massa gent al món. I saps què passa? Que la curva de l'optimització de qualsevol cosa, la curva d'optimització, hi ha un punt, antigament, quan allò que us he explicat, que les dones, jo què sé, la meitat de les dones amb el primer fill morien. Per això es tenien tants fills. Cony, aquella ja en porta 3 i no s'ha mort, doncs fot-li polla que en tingui més, perquè les altres es morien totes al primer fill, saps? No hi havia hospitals, tal. Llavors, faltava gent. Llavors, la curva d'optimització sí que era cert que les famílies doncs, que no tenien tants problemes de salut, diguéssim, i que tal, i que eren més colla, doncs, hòstia, els hi era més fàcil tirar endavant. Però com qualsevol curva d'optimització de qualsevol sistema, perquè nosaltres no deixem d'estar sota unes lleis de la funcionalitat, per dir-ho així, m'ho acabo d'inventar, però fixa't que els psicòlegs, psiquiatres, tota aquesta gent que ens estudia, que miren a veure la gent, els antropòlegs, saps? Antropòlegs moderns, saps? Doncs hi ha una sèrie de constants, hi ha una sèrie, diguem-ne, lleis, que no són ben bé lleis, però hi ha una sèrie d'actituds que es repeteixen. Llavors, quan hi ha molt poca gent i s'ha de treballar al camp sense tractor, s'han de fer les coses a mà i tal i qual, doncs com hi ha un punt que la curva d'optimització puja, a mesura que hi va haver més gent, puja. Però arriba un punt que aquesta curva gira. O sigui, si hi ha més gent del compte, arriba un punt que es perd l'equilibri, que llavors ja és un problema, en comptes d'un benefici. Per això moltes vegades abans deien que sempre és millor que em falti una mica que no pas que en sobri molt. Per què? Perquè si en sobra molt, què em fas? És un problema. És un problema, i en canvi si em falta una mica... És això, em falta una mica, és dir, tothom ha menjat, hòstia, encara em fotria una cullerada més, però he menjat.
I en canvi, si sobra molt, què passa? Passa que la gent s'engreixa perquè menja més del compte, perquè n'hi ha. I a més el menjar que em fots on el guardes, la gent agafa enveges de l'un amb l'altre, que aquell menja més que jo no menjo tant, però jo el tros que s'ha menjat ell de més avui, que jo el voldria demà. Sempre, a l'haver-hi més del compte sempre porta més problemes que beneficis. Fiqueu-vos això és una altra de les meves lleis. Jo prefereixo sempre anar curt que anar llarg. Per això us dic, jo no entenc els rics, no els entenc. Vull dir, jo entenc una persona que està fent bossa perquè es vol comprar X, el que sigui. Això ho entenc. Això sí que ho entenc. Mira, estic treballant com un gilipolles diumenges i tot me queda en Déu. Hòstia, què fots amb els calés? Em vull comprar un iate. Ho entenc. Per què? Doncs perquè no està acumulant diners. Simplement està reunint els diners que necessita per gastar-se'ls amb allò que vol. Però la gent que simplement acumula diners, jo t'ho juro, vull dir, s'haurien d'estudiar perquè són gent que són malalts, estan molt malalts. I a més estan fent mal a molta gent, perquè com que tenen diners, llavors compren voluntats, compren periodistes, compren a qui sigui, compren jutges, fan que tu creguis que has d'anar a treballar i que has de ser un bon minyó i que tot el que et diguin tu has de creure. Saps? I per això et dic, avui sobrem gent, fiqueu-vos això al cap, sobrem gent, no només i aquí a Espanya. Mira, oficialment t'estan dient que hi ha països que necessiten que vingui immigració per cobrir llocs de treball. Escolta, també estan a la merda, saps? Estan a la merda. Quants catalans hi ha aquí, que tothom viu amb la corbateta, anant amb la corbateta, s'han fet polítics i tal i qual. Si tota aquesta faramalla de gilipolles i de tiktokers catalans i de youtubers i tota aquesta faramalla d'idiotes, saps, que haguessin agafat un bar en comptes d'agafar-lo un xino, en Déu, ja està bé, home, de no dir les coses pel seu nom. Sobrem gent, i com diu el Felip Giraldes, hem passat el punt aquest d'equilibri, aquest que us deia jo, el punt òptim, vale? L'equilibri entre la gent i la feina que hi ha per fer i tal, allò mantenir l'equilibri. I ara és un problema, hi ha massa gent, i sabeu per què és un problema? I és un problema que a partir d'aquell punt d'equilibri es multiplica el problema, m'explico. Com més gent hi ha, més mediocres hi ha, i en canvi la proporció d'intel·ligents baixa. La proporció d'intel·ligents, quan hi ha poca gent, tothom sap que de números és el Pepito, o és el Joan, o és el Pere, saps? I si per tocar la fusta, hòstia, no hi ha ningú com l'Andreu. Quan són pocs, tothom sap qui té més habilitat per una cosa o per una altra. El que és més bon caçador, el que és més fort, tothom ho sap. Quan en són molts, la majoria de gent el que sap és mentida, perquè sap el que li diu un diari o el que li ha dit un amic seu al bar. Jo conec un tio que viu al barri del costat que té molta força, bueno, sí, ja, però tu no l'has vist mai, no saps qui és. I aquí comencen els problemes, perquè la gent es pensa que està informada, perquè sap coses, i no es vol donar compte que tot el que sap és mentida. I aquí comencen els problemes quan hi ha més gent del compte. I ja et dic, si no solucionem el problema de la gent, si no solucionem el problema, el que passa que els rics no volen, perquè, per això que us dic, per ells, com que nosaltres tenim un defecte als pobres, que és que ens esbarallem entre nosaltres, per aconseguir treball. I el benefici sempre se l'emporta el que no treballa mai, el ric, sempre. I amb el ric el que fa és fomentar aquesta baralla contínua que tenim entre nosaltres. Com? Doncs traient cadires perquè ens esbarallem entre nosaltres. No hi ha una altra. Saps? Feines de més baixa qualitat cada dia i més mal pagades. I llavors per una feina d'aquestes ens discutim. I a sobre no et permet de pagar el lloguer, ja no et diré de guardar diners per donar una entrada d'un pis o d'una casa o de... Vull dir, ja et dic que està tot destinat a això. Hi ha massa gent. Ara imagina't que fóssim dos.
el rei i jo. Ja et dic, per entendre les coses a vegades s'han de posar exemples una mica extrems. Entre dues persones sí que hi pot haver el que mana més i el que creu més, vale? Però entre dues persones, per molt que el rei em digués esto es mío, potser arribaria el dia que li fotria un cop al cap i li diria esto, tu puta madre. Lo que és tuyo és aquest martell que te l'acabo d'incrustar al papino, gilipolles. Però esclar, quan hi ha tanta gent, tu no saps. Tu no saps qui l'apoya, qui no l'apoya, tu no ho saps. Vas vengut, que és el que deia el Vinarejo avui. Diu, esteu tots venguts. Aneu tots venguts, que no ho veieu, que no saps mai si estàs parlant amb un confident de la policia o no. Quan ha començat a dir noms i que si el Felip Puig de Convergència els hi passava datos, alguns eren de debò, d'altres eren falsos, que si aquest, que si l'altre, que si és igual, tu inventa't que tienen dinero en Suiza y va a salir el que tienen de verdad en otro sitio. I funciona així, tios, de debò, que funciona així. Que funciona així. Quantes vegades us he dit jo que jo vaig al·lucinar molt a dins de la comissaria? Jo vaig al·lucinar molt. I ja està, aquí puedo leer. Y a buen entendedor cágate el lorito, saps què vull dir? I jo el que estic veient és que els partits polítics van a lo que van. I la gent aneu venguts, aneu sempre venguts. I el que va més vengut és el que més fermament creu en allò que és veritat de debò, perquè si tots tibessin del carro, seríem burros, perquè el burro és el que tiba del carro. Saps? I no voleu veure quina sortida hi ha, és que no te la deixa veure el sistema. La sortida que hi ha és la que va fer el Gandhi, és assentar-te a terra i que es fotin totes les lleis a prendre pel cul, home. Que s'emporten 22.000 milions d'aquí a Catalunya. Si ningú d'aquí a Catalunya treballés, ningú d'aquí a Catalunya podria pagar impostos. Si ningú pagués impostos, no es podrien emportar ni un euro. Que no veieu que la solució és més senzilla del que us diuen? Tots aquests que us diuen que hem de treballar i no sé què, que Catalunya, tots aquests fills de puta, són caïns, volen que treballis perquè els impostos se'n van a Madrid. Nosaltres aquí hauríem de fer arrascants a la puta ciruela. La ciruela, tot el dia. Que no ens faltés de menjar, comprar i vendre entre nosaltres, ja ens inventem una moneda, tornem a la pesseta, que és ben catalana, la pesseta, vale? I que es fotin l'euro al cul, i quan et diguin, i vostè de què treballa? Jo tinc un hort, me cago en Déu, tinc 4 gallines, tia puta, i què m'expliques a mi? Saps? No es podrien emportar un duro, que no ho veieu, i no s'ha de discutir amb ningú. Qui s'emprenyarà? S'emprenyarà la família Aragonès, s'emprenyaran tots aquests que viuen dels teus impostos, tots aquests que viuen de puta mare, els que et paguen el sou amb tu, tots aquests sí que es posaran com a motos. La policia, de què cobrarà la policia? De què cobrarà la policia? De què? De què cobrarà? Però això no ho voleu contemplar mai, ni ui, quines bestieses que diu el Joan. Bueno, pots dir moltes bestieses, jo només et dic que d'un dipòsit buit, per moltes aixetes que hi posis, per molt que apretis, per moltes lleis que obliguis a pagar impostos, si no hi ha diners, tu no veuràs un duro, i punt. I punt. Però els catalans tenim aquesta puta mania de que ens encanta ser màrtirs. Com més ens donen pel cul, més ens podem queixar, i això ja ens dona aquella dignitat, És que goita jo, tot i que sé que m'enganyen, tot i que sé que se'n van els 22.000 milions cap a Madrid, jo continuo anant a treballar, que no sigui dit què? No és que se'n riuen de tu, amb aquesta actitud d'idiotes. Això és actitud d'esclau, collons. Que s'emporten 22.000 milions cap a... M'heu vist a mi quan... Jo no m'he emprenyat mai, jo no he penjat mai aquesta frase, que s'emporten 22.000 milions, mai. Fixeu-vos, mai, i molt poques vegades l'he fet servir.
Per què? Per què? Doncs per el que us estic dient ara, perquè per mi és més una vergonya pels catalans que una putada que ens fan els castellans. Quants anys fa que se sap això? I nosaltres anar fent empreses, i nosaltres anar perdent el cul per treballar. Que no ho veieu, que som gilipolles? Que no esteu veient com ens tracten? Que no esteu escoltant el que diu el Villarejo, ni que la meitat del que diu sigui veritat? Que no esteu veient què pensen de nosaltres a Madrid i tota la gent rica d'ahir a Catalunya? Però que no ho escolteu, aquestes coses. Que no us interessa, perquè és una veu de carajillo, vale. Pues aquesta veu de carajillo és un comissari, vale, que fotia la mà a tots els telèfons d'aquí a Catalunya que tenia poder per enviar els tanques aquí i que espiava amb l'Artur Mas i amb qualsevol que li passava pels collons, vale? Per molt que tu diguis és que té una veu de carajillo, sí. Pensa una cosa, que a les pel·lícules el James Bond és guapo, el Bond, James Bond és guapo. En realitat no veuràs cap puto espia guapo. I si no, mira com era la Mata Hari, que diuen que era tan guapa, una mierda li han un trapo, vale? Mireu tots els espies que han hagut, els serios, els de debò, els que s'ha sapigut que eren espies. Digueu-me a veure si hi ha algun James Bond. Digueu-me a veure si hi ha algun James Bond. Foten més tontos i en canvi la part de la pel·lícula que us heu de creure que és veritat, aquesta no la veieu. Tu et penses que posaran una persona estudiada a fer la feina d'un Matarife, d'un Metomentodo, d'un Correveidile com el Villarejo? No és que una persona estudiada i una persona sèria aquesta feina ni per tots els diners del món no ho faria? Doncs aquí han d'anar a buscar. Doncs aquí han d'anar a buscar. Doncs en xusma d'aquest tipus, collons, qui us penseu que es fa policia? Un que té curiositat per saber com funciona l'univers? Un que li encanten les matemàtiques? Que també me cago en Déu com us veieu, com us mireu al món. A mi no em sorprèn, i per això estic agraït amb el Villarejo, perquè hi hagi algú que ho digui, aquestes coses, collons, perquè si no tots els demés que ho estem dient des de fot molt temps passem per gilipolles. Qui us penseu que... Per què us penseu que ara volen que li tallis la polla amb el teu fill? Per què us penseu que ara amb els marmats intel·lectuals, tots aquests del gènere i les feministes i tots aquests marmats mentals, per què us penseu que se'ls dona tant de poder? Per què us penseu que el sistema ha abraçat com si fos la fi del món, mai més ben dit, el canvi climàtic, quan fa 10 anys enrere no hi havia cap estat del món que en volgués sentir parlar? I en canvi ara el fan servir per esclavitzar-te més, per culpabilitzar-te més, que si falta aigua és culpa teva, que si falta gasolina és culpa teva. No ho veieu, això? Per molt. És més, com més faiguis el que et diuen, més malament et tractaran, t'ho dic en sèrio. I això ho sabeu tots. Sempre hi ha hagut un moment a la teva vida, a la meva hi ha sigut i a la teva segur, amb més raó o menys, això és el de menys, això no importa, però que en algun moment t'has descarat amb algú, ja et dic, tenint raó o no, això és el menys important amb el que t'estic explicant. Però des del moment que amb algú has fotut un cop de puny a la taula o l'has engegat a la merda o has tallat el globo allò d'una manera agressiva, saps? Què diuen llavors de tu? Que tens un caràcter difícil, que no sé què, que no sé quantos. Però allò que et venien tocant la collonada normalment deixen de tocar la collonada. Us hi heu fixat amb això? Saps? Que ara la gasolina, que no sé què, però nosaltres ho fotem al revés. Et diuen, ai, que se'ns acaba la gasolina. Tu no penses que un barco gasta gasolina. No. Tu et compres un cotxe elèctric i te'n vas de vacances a fer un creuer. I quan tornes del creuer agafes 8 avions per anar cap aquí, cap allà i cap allà. I el que gasta combustible és el teu cotxe, no el meu, no?
l'avaricia rompe el saco. L'abundància sempre és dolenta. No se sap cap cas que l'abundància hagi sigut bona. Mai en la història. I si no, digue'm en una. Que no hagi reportat problemes tenir més del compte. Digue'm una vegada a la història, que no hagi reportat problemes tenir més del compte. Aquesta puta mania, que també us en parlo jo des d'una altra òptica, però que sempre la deixo caure. Què cony estem mantenint sacs de patates? Aquí és l'únic que li interessa. Que arribem als 90, als 100 anys. Aquí és l'únic que li interessa, el puto sistema. No hi ha cap persona intel·ligent que vulgui viure més del que li toca, o que vulgui fer res per viure més del que li toca. El que s'ha de fer és viure. El que s'ha de fer és viure, que és lo complicat. I, clar, vivint et pots fotre un cop al cap, pots sortir de la carretera i matar-te amb el cotxe, és clar que sí. És clar que sí. Ja et dic, estem mantenint sacs de patates. La gent només parla de drets. No, senyor. Tu tens l'obligació de morir-te, gilipolles. I és igual. Com més ho retracis, més molestes amb els vius que viuen. I no hi ha un altre. Vosaltres rumieu una mica, home. Quin problema estem tenint ara? De gent n'hi ha a patades. Quants sacs de patates som? Ja m'hi poso jo el primer sac de patates jo, Quants sacs de patates estem mantenint? Quants? Més que gent treballant, que no ho voleu veure, això. Que aquest és el problema, de que tots i totes, que no deixem ningú enrere. Doncs esclar que s'ha de deixar la gent enrere. El temps, el senyor temps, el Déu temps. Quan es fon un segon, el deixa enrere i en comença un altre. I el torna a fondre i en comença un altre. I no els guarda tots els segons, que m'entens? Què fotem carregats d'avis? Què fotem carregats de gent que no hi toca? Què fotem arrossegant sacs de patates? Hòstia! Quanta gent queda? Quanta gent queda per portar una vida activa com allò que dieu vosaltres, de la societat i tot aquest rotllo? Quanta gent queda? Ningú. I ara, a més, hi ha lleis que qualsevol jove es pot declarar sense, saps, anant amb el psicòleg, ja es pot declarar inútil de per vida i a mantenir-lo perquè té uns problemes mentals i que no sé què, com deien l'altre dia a RAC1, que jo em vaig fotre les mans al cap. I que el Ministeri d'Igualtat a sobre et dona ajuda, sacs de patates. Qualsevol persona que rep una ajuda és un sac de patates, perquè m'entengueu. Quan dic sac de patates, el que em refereix a la gent que estem mantenint. A gent que també incloc els que els hem de canviar els calçotets, també incloc la gent que ja pot 7 o 8 anys que tindrien d'estar morts i estan vivint enxufats en una màquina. Sac de patates. I sabeu què passa? Que amb aquestes polítiques actuals i amb aquesta tonteria de que entre tots i totes i totes i tots i de no deixar ningú enrere i de totes i totes i que tothom s'ha d'expressar de les seves tonteries i de les seves capullades i totes les tonteries del món, cada dia hi haurà més sacs de patates. Que és el que us deia. Un cop s'ha partit l'equilibri, un cop ja no es manté l'equilibri entre la feina necessària per viure, oita el que he dit, no per fer-te ric, feina necessària per viure. Ho torno a repetir, la feina necessària per viure. Cuidar els animals, cuidar l'hort, cuidar això, cuidar allò, que abans es feia 3 generacions en una casa. Potser sí que en una casa hi podia haver un sac de patates. Sempre n'hi havia un sac de patates en una casa, sempre hi era. L'avi que s'estava morint, el nen que havia nascut, que no havia nascut gaire bé i que, diguéssim, que per la vida activa, o sigui, que donava més problemes, un sac de patates. Sempre hi era. Però avui en dia, si ho compares, és com si les 3 generacions fossin sacs de patates i només hi hagués una persona mitjanament activa en una casa. Una persona sola no pot amb 6 o 7 o 8 o 10 sacs de patates. I això és el que ens està passant. I com més gent siguem,
Que no ho veieu, que hi ha gent jove que se suïcida, hi ha gent... Vull dir, fins ara era la franja dels 45, els 60 i no sé quants, vale? La gent que se suïcidava, i avui en dia cada dia és gent més jove. I això només és una cosa, és que no veuen cap futur en enlloc. Almenys els punquis de la meva època se suïcidaven bevent i drogant-se i no arribaven als 30 anys, vull dir que s'ho treien de sobre ràpid aquest problema de la vida, saps? Però no, avui en dia són sacs de patates, a sobre els has de mantenir perquè la llei diu que hem de mantenir amb els sacs de patates tinguin l'edat que tinguin. I això ja us ho dic jo, digui la llei el que digui, hi haurà algun dia que tindreu de fer com jo amb els gats, que me'ls estimo molt, com a els meus, punt. Quina culpa en tenen, Joan, els que no estimes? Cap, si no, vull dir, me'ls trec de sobre perquè a casa meva ja no hi cabem més ànimes i punt, perquè no vull destruir l'equilibri que tinc aquí i punt. No perquè els hi tingui mania, ni perquè no me'ls estimi, ni res de totes aquestes merdes de les que parlen les feministes, de totes aquestes merdes que parlen els defensors dels putos sacs de patates, que no són altres que sacs de patates, però que saben parlar. Ja estic fins als pebrots, i ho sabeu, perquè ho he explicat moltes vegades. Som massa gent en aquest món, us agradi escoltar-me o no. Saps? Ho veieu molt bèstia, això dels sacs de patates, o no? És com us dic. És com us dic. Mira, si tota aquesta gent, a més, és que ells mateixos es foten de peus a la galleda. Qui va morir pel Covid? El que se'l va creure. Els hipocondríacs són els únics que el podien agafar. El que no ens el creiem, i això insisteixo perquè ho he dit en molts vídeos, saps? Això ho va dir el ministre, vale? Que la llei de portar obligatòriament la mascareta era perquè hi havia gent que no es creia la malaltia, que ells no quedaven infectats, però que infectaven amb el que se la creia. No m'ho invento, això. Aquí, mis ojos lo han oído, com diu aquell a l'Òscar, saps? De la competència. Que oyen mis ojos, saps? Pues mis ojos lo oyeron, saps? Que el ministre deia això. Com diuen 50.000 tonteries al final del dia els propis periodistes que no tenen ni vergonya. Però, esclar, de la gent que escoltem la ràdio, que hi pot haver un 0, algo que entén que allò està mal dit, o a l'altre 99% llarg li sua la polla. Només es queden amb... Ha dicho que va llover. Hòstia, què ha dit el del temps? Que demà farà calor. Només es queden amb això. Només es queden amb això. Fan una reducció a la seva manera i llavors una de les paraules que han dit l'agafen com a premissa principal i ja està. I l'altre que ha dit, que són condicionants de la premissa principal, això s'ho passen pel forro la punta a la polla. Amb tot, amb la política, amb el futbol, amb el que sigui. Heu vist el que ha dit el Villarejo del Jordi Pujol? Ni lo han tocado ni lo van a tocar. Diu, ja se'n va cuidar ell quan li va arribar que si la UDEF o no sé què, que l'estaven investigant a la família i tal. Diu, el primer que va fer va ser presentar-se a la Moncloa. Va dir, escolta tu. I l'altre què li va dir? No te preocupes, que la Casa Real te cubrirá las espaldas. Un altre intocable. No hi ha cap jutge ni ningú, sí, han fet 4 tonteries de moure 4 papers, han pogut omplir durant mesos i donar-li carnassa fresca amb els estúpids, el Pujol, saps que encara hi ha televisions que encara ho recorden, sí, com el Pujol, i el Pujol, i el Pujol, i anar marxant amb el Pujol, però a nivell judicial no es mou ni un puto paper i ningú es mou perquè me cago en Déu el que es mogui li tallen el cap, Esteu veient o no? En fi, ben parits que això, que tinc telèfon mòbil, més feina, més protocols nous, torna-la a configurar, les configuracions no hi tenen res a veure amb l'altra que era de la mateixa marca, he tornat a caure amb l'error que caiem els vells, de dir, cony, ja que sé com va aquesta marca, compro el mateix pensant
que porten la mateixa línia, no. Les marques avui en dia no és un signe d'una manera de fer d'una marca, saps? Abans sí que ho era, saps? La Philips, la Sony, tenien unes maneres de fer, i avui en dia no. Per què? Doncs perquè ho compren tot al mateix puesto i l'únic que li canvien és la carcassa, saps? Però quan ho obres tot, i aquest telèfon em dona la impressió a mi que és no sé saber de quina marca és, però vull dir que la Oppo no deu ni fabricar, els deu comprar i li fot el seu software i a prendre pel cul. En fi, ben parits, que tot és una mentida, què voleu que us digui? A veure, deixeu-me que us saludi. Doncs això, veieu, ara ha anat bé, però el problema era aquest, que ho tenia tot en Wi-Fi i no em dona tan ample de banda. Hola Joan, t'enganxo, ens diu l'Helena. No, bé, també ens diu l'Helena. Ara no va, toca't el raó. Per què no pugen ara? Calla, que aquests són... No, pensava que se m'aguantava, no. L'Helena que diu, estàs ben musculat, braços, això és bo. En Santi Puig que diu bona nit. Montserrat que ens diu bona nit. Hola Montserrat. Luis Díaz que ens diu una nit. Joan, hola guapíssim. La Pilar que ens diu bona nit Brenda, ja sóc aquí. Jo el segon sac també, crac, infern anem, sí, noia, sí. L'Helena que diu cert, mantenim a molts començant per funcionaris i seguint, sí. Avui en dia els sous no es paguen per la feina que fas, sinó pel que esperen de tu. Bona nit, Joan i Penya. Això de les ajudes s'ha convertit en una dinàmica, tot Déu s'hi apunta, però molt per culpa del sistema, com tu dius, manca de feina o feines cutres. I el Lluís Calle que ens diu bona nit, aquí un altre sac de patates. Sí, nen, som 2 sacs de patates, què vols fotre? Home, tenim disculpa, Hi ha alguns sacs de patates que hem estat apoquinant, I fins l'últim dia. A mi l'últim dia ni me'l donen, ja. Jo que vaig esperar fins a l'abril del 25, jo no hi arribaré pas. Jo els he dit, dic, hòstia, al mes que em digueu que no em doneu la jubilació, però com vols que aguanti jo 2 anys més? Sí, no em veig en cor ni d'aguantar fins la setmana que ve, goita, que et dic. Ben parit, doncs això, mira, he tingut una alegria. Sí, que us he dit, no sé si ha sigut amb una de les dues, canviem una mica el tercio perquè l'estúpid continuarà sent estúpid. Calla que us ensenyaré una foto i us explicaré una cosa. Lluís, ja t'explicaré, quan m'he anat a fer les fotos ja t'explicaré, bueno, ara faré algun comentari, vale? Ho acabaré explicant tot, però... Espera que us ensenyo la foto i llavors conversem. On t'he deixat? Hòstia, que no m'hi veig ara, tu. Que no he agafat la llinterna, ara em fotré de cap, ara. Sí que havia agafat la llinterna, però l'havia deixat allà a l'altra habitació, que no hi ha llum. Mira, us ensenyo una foto, mira, després us explico una història. He fet de model avui, Lluís. Mira. És que us explico. M'ha passat a mi sempre m'han de passar coses. Fot 15 dies, que ho sabeu, més de 15 dies, ja és la tercera setmana, que vaig demanar un telèfon a Movistar, que és el que m'ha arribat avui, vale? Però imagina't, porto 15 dies sense sortir de casa, com a molt he anat aquí a l'àrea de Guissona i tornat, vale? Em sembla, sí, bueno, l'altre dia vaig baixar a Igualada, sí que és veritat.
que és quan vaig enterar-me que el dijous vaig baixar a Igualada i és on em vaig enterar de que no tenia DNI. Bueno, llavors resulta que demà tinc hora per demà, i m'he anat a fer les fotos, me n'he anat a Igualada i què he fet primer? Ah, sí, he anat a comprar tabaco. He anat a comprar tabaco allà a l'estanc del Marc, saps aquell que està com una cabra? Per cert, fa dies que no el veig allà. No dic que no hi vagi, però jo també fa molts dies hi vaig molt de tant en tant. Abans hi anava més sovint. I això, la qüestió, que surto de comprar tabac i he fet una búsqueda del Google, saps? Fotos Igualada. Fotos DNI Igualada. I una de les que em proposava era un carrer que hi havia allà mateix, i dic, vamos pa allà. Truquen. Celeris es diuen, sí, la companyia que reparteix per Movistar es diu Celeris. Y que somos de Celeris, que tenemos un paquete de hace unos días aquí, que si va arriba, que si pa abajo, i tal i qual, el mateix. Li torno a dir, escolta'm, que teniu el còdig malament. Dic, jo ja he trucat 2 vegades. 08717 i ells posen 719. Dic, però collons canvieu, no hi ha manera, No se ha podido entregar y tal. Pero collons, tío, vale. Digo, mira, yo ahora estoy en Igualada, no estoy en casa. Digo, para un día que salgo de casa, coño, digo, porto 15... ¡Ay, que nuestro repartidor está en Igualada, que ahora le paso su teléfono, dele usted la de Leonsis la ubicación y que se lo entregue aquí en Igualada mismo? Pues això hem fet. Me n'he anat a la casa de fotos i mira, jo vaig anar fent unes fotos i t'envio d'allò de la foto. Bueno, la qüestió, que he entrat allà a la botiga, he trobat aparcament, nens. Aparcament, s'us ho juro. No una mica més, ni una mica més, no! A la porta. He obert la porta del cotxe i tenia la porta de la botiga. Com us ho dic, acollonant. Això passa quan Matrix està allò una mica, saps que a vegades hi ha fallos a Matrix? Doncs això deu ser un fallo d'aquells que, perquè normalment quan tinc pressa, quan m'estic pixant, quan em truquen al telèfon i tal, no trobo aparcament, si trobo aparcament ja n'hi ha un que s'espera, en fi, sempre se'm complica tot. I avui per mi que Matrix ha tingut un moment de reinici, i en comptes d'omplir-me el carrer de cotxes aparcats, s'ha deixat, mira, s'ha tornat gilipolles i deixem-li el puesto al Joan, s'ha tornat idiota el programa. Però imagina't que no s'ha quedat aquí, que s'hagi tornat idiota el programa. Per això m'he fet aquesta foto. Entro després d'enviar-li amb el tio Clar, la noia em veia allà dins del cotxe i jo allà trastejant amb el mòbil. I diu, coi, pensava que no entraries. Una noia molt simpàtica, de debò, molt. I d'aquí ha vingut la foto aquesta, que ens hem fotut a xerrar com si ens coneguéssim de sempre i hem quedat per anar a fer un cafè. Llavors he pensat, perquè clar, m'he estat esperant un rato allà, per això he anat a comprar tabaco, perquè ara aquests dies quan vaig a comprar, quan surto de casa no agafo el tabaco, i així no fumo. Però com que m'havia d'esperar estona, dic, saps què, Joan? Doncs agafa't un sobre de tabaco. I esclar, vull dir, hem estat xerrant, m'ha fet les fotos, i li he dit, jo faig de model, li he dit. Diu, sí, diu, posa una cara guapa i he posat aquesta cara. Deu ser, per això li dec haver agradat, però diu que les dones deien abans, no sé si encara es diu, que les dones els agrada als homes que les fan riure, doncs deu haver sigut això, perquè la tia es descollonava. I jo em pensava que havia fet la foto i me l'ha ensenyat amb la càmera digital, però clar, jo anava a buscar aquestes i me l'ha fet, diu que et faig un regalo, i llavors allò típic, dic, un regalo, dic, i jo què?
Diu, un dia vens i fem un cafè. Dic, va, doncs vinga. Vol dir que, no sé, sé qui aniré perquè és molt simpàtic. Llavors que tingui sense pensar coses estranyes, Però, hòstia, sí, llàstima que és un carrer que, ja et dic, la sort que he tingut avui, això no es repetirà ni en diumenge. Vull dir, ni en vacances. Trobar l'aparcament allà a la porta mateix, en aquell carrer, havent-hi un supermercat que hi ha una mica més enllà i tal, és impossible. Uns blocs de pisos de collons. Saps? Com per trobar... No, això no es repetirà mai més, però bueno, ja aniré per cap a algun altre puesto. En fi, ben París, doncs això, la nota d'avui d'una mica d'humor. I això, que ja ho veieu, 3 setmanes esperant, vale? trucant, enviant missatges tant a Celeris com a Movistar, oye, que llamadme, coño, hostia puta, que está equivocada la dirección, que la dirección correcta es la siguiente. M'ha arribat el paquet, vale? M'ha arribat el paquet amb la direcció dolenta des del primer dia. Em diu el tio de la furgoneta, diu, este paquete está en mi furgoneta hace más de 15 días. Dic, ya lo sé, ya. Dic, pero fíjate que tiene el teléfono, Dic, ¿y por qué no has llamado? Ah, es que nos tienen que dar permiso. Fot un guantazo. Però bueno, ja tira el telèfon. Vol dir que això, ben parits. No sé què més us podria dir, que llavors em queda tot el tinter i... Ja et dic, bueno, em sembla que he explicat una mica tot el dia això del Villarejo. Ja et dic, a mi demà em sembla que hi torna, no sé si torna demà. Val la pena escoltar-lo, jo no et dic ni que te'l creguis ni que no te'l creguis, simplement que les coses són com són, vale? I el James Bond és molt guapo a les pel·lícules, vale? I el que has de mirar de les pel·lícules d'espies no és el que mira la gent, que el Villarejo parla com un carajillero i l'altre, perquè si t'hi fixes el Villarejo sembla, no sembla, és un carajillero, vale? I parla així, però el tio té estudis, el tio sap el que es diu, I una cosa és que s'expressa com s'expressa, però quan tu has estat en els baixos fondos tota la teva puta vida, pues és igual com els policies que s'infiltren en bandes de màfies de drogues i de rotllos que al final acaben més drogats ells que els clients, m'entens? Vull dir, aquest, pues, ja us dic, jo, la gent que es pensi que el CNI o que això dels espies, que el servei d'intel·ligència, que és això, un servei de gent intel·ligent, que s'ho tregui del cap. Els més tripaterrones, els que no tenen cap mena d'empatia, que els hi és igual matar amb una criatura que 15, que la seva mare, que els hi sua la polla. Tota aquesta mena de gent, doncs això és el CNI. Gent que fa el que fa, i els polítics ho saben, com li ha dit, com li ha dit amb l'Artur Mas, que li va dir ahir. Diu, tú, para meterte en política, tú ya sabías que ¿me que se te pone de barro hasta la cintura. Allò que us dic jo, qui arriba a ser un professional de la política, a guanyar diners, a cobrar un sou, a ser diputat i a no deixar mai la política? Un fill de puta, una persona mitjanament honrada, honesta i una mica intel·ligent, ni per diners, no es pot aguantar, que us ho dic en sèrio, que hi ha molta merda, que són gent que maten, que no són com l'Al Capone que venia a casa teva i et fotia 2 tiros al cervell. O t'esperava amb un bate i et rebentava la cara d'un bate de béisbol. No, aquests fills de puta et maten amb les vacunes, et maten tornar-te boig, et maten perquè et prenen la il·lusió amb el jovent. Cada dia hi ha més suïcidis. Et maten fent-te sentir culpable a totes hores de tot el que fas. Et maten dient que vagis de vacances i tu llavors has de, saps, vas amb el teu barco i tal, i vinga, i llavors
has de tragar-te que hi ha molt fum a l'atmosfera, que venen els turistes i que no vulgueu veure lo dolents que són els polítics, lo males persones que són, lo assassins que són, i tota la gent que els ajuda, saps? I sobretot, com ha dit ell, diu l'espia més bo que tenim són els periodistes, perquè diuen el que, mentre se'ls hi paguis, diuen el que sigui. Davant d'això jo no puc. Ja et dic, la mentida, els estúpids, el món és seu, n'hi ha molts, i és el que us he explicat. Quan passes al punt d'equilibri, la mateixa mediocritat ofega amb la gent intel·ligent, i llavors els intel·ligents el que fan és amagar-se i no ensenyar que ho són. Vull dir, passar inadvertits perquè és pitjor. Perquè és pitjor, perquè llavors la gent se't menja amb tu. I et dic jo, per què ho he dit sempre el que ho he dit? Doncs perquè això fa molt temps que ho vaig veure en el seu moment. Per això no voto, per això penso el que penso, per això jo a mi tant me fot que s'emportin com si se'n volen emportar 50.000 milions d'aquí a Catalunya cada any, o cada setmana, o quan sigui que se'ls emporten. Per què? Doncs perquè jo no pago ni un euro d'impostos, que no ho enteneu. I us proposo a vosaltres que si no voleu que us robin més, deixeu de tenir el que tingueu i tindran de buscar amb un altre, però amb tu no et podran robar perquè no tindràs res. Això ho heu d'entendre, que només hi ha una de manera, de que no vinguin els gats a casa, que no els hi posis menjar. Només n'hi ha una de manera, no n'hi ha cap més. Però jo insisteixo, a Catalunya sempre podrà més el seu màrtir i el complir amb la meva paraula. Encara que haguis d'anar amb una polla d'un negre al cul, saps? I un cascavell a la polla, això t'és igual. Perquè encara seràs més màrtir. Goita què em fan, i jo no deixo d'anar a treballar. Ja us explicaré que jo ara tinc una moguda, bueno, demà és el DNI, demà és el DNI i que m'arriba una persona aquí a casa, ja no podré estar amb el meu, i me'n foto dels nervis, perquè ara havia pillat carrerilla i vaig tornar a gravar, en fi, que ara ho tenia al huevo, m'he estat una estona jugant també i em canso per això, els ulls em cansen. I que no menjo, cago en Déu, saps? Tia puta, que ara m'estava mirant i dic, hòstia, Joan, tio, has de menjar, hòstia. Em costa, nens, em costa molt. Tot deu anar lligat. Saps què passa? Que mira, si jo desapareixo, home, esclar que a algun o altre li sabrà greu, vull dir, no et diré que no, val? Però saps què penso? Que un any després de la meva mort ja seran molts menys els que se n'en recordaran. I per altra part deixaré de ser un sac de patates. Sí, us ho juro que no ho dic amb cap mena de doble intenció, és ben bé perquè ho penso així, és que no... M'havia fet molta por a mi la mort, molta, de jove m'havia fet molta por, molta. Però mai he sigut un hipocondríac, això no. A mi em feia por quan realment he passat moments de perill, doncs la primera vegada que surts amb el cotxe de la carretera, saps? Que no saps encara, és la primera vegada. Comprens? I els cotxes que vaig tenir els primers no era dels que més accidents tenia, perquè de seguida diguéssim que vaig aprendre a conduir, per dir-ho d'alguna manera. Però me la jugava molt, clar, i fins fa un parell d'anys, quan vaig començar a fer vídeos encara us deia que anava tot hòstia per la carretera, i vaig a tot hòstia per la carretera, ara no, ara m'ho agafo amb una mica més de tranquil·litat, però no sóc mai dels més lents, això no, ni a l'autovia i molt menys en una carretera secundària. Ja voleu que us digui, és el que hi ha.
L'únic que em foten nosa i que ja m'hi he acostumat són els ciclistes. Però mira, el dia que tingui algun percance també penso el que penso. Jo no t'obligo a estar aquí al davant sense protecció i en canvi jo vaig protegit per un cotxe, vull dir, tingui jo la culpa, la tinguis tu, això és el de menys. Vull dir, el mort seràs tu. Vull dir, allò que us dic jo, vull dir, entrar a parlar de coses que tots, és que si jo tinc raó, jo vaig en cotxe i tu vas amb una bicicleta, ja està. Et protegirà d'alguna cosa la raó. Doncs no t'hi posis, home, per on passen els cotxes, collons, vull dir, saps, una mica de seny, gilipolles. Però, ja et dic, des del moment que es vesteixen com es vesteixen, que es posen unes sabates que no se les posaria un esgarrat, saps, cloc, que caminen, que semblen idiotes, saps, sempre amb el cul moll, que deuen tenir fongs, me cago en Déu, la tita plena de fongs, saps, envasades al vacío de colorecs, no allò per passar discret, no, de colors ben forts que tothom vegi que vas en bicicleta, saps? Aquella panxa que no hi ha manera d'aguantar-la. Déu. I a sobre donant pel cul a la carretera, no? Tinguessis d'anar a treballar cada dia en bicicleta, fill de puta. Com feien els d'abans. Ja veuries si et llevaries a les 5 del matí per anar en bicicleta, ja. I jo com aquells de la Volta Ciclista a Espanya, que hi ha fotografies. Ara encara fa pocs dies que algú també l'ha tornat, són d'aquelles fotos que van donant voltes, saps? Dos ciclistes, saps? L'un amb el cigarro a la boca i donant-li foc amb el que portava al costat amb una pujada així, saps? L'any 60 o l'any 63, fumant. Jo no dic que s'hagi de fumar, només dic que ho feien. Que us poso? Abans n'he vist una que m'ha agradat, jo no sé quina era. Va, posarem aquesta també està prou bé. Pues això, ben parits i ben parides. Em deia algú, l'altre dia em deia, ara que hi he pensat, amb el vídeo, em deia algú que diu, hòstia, no posis la música al començament o al final, no sé, que el que volem és sentir-te xerrar i tal. Sí, però saps què passa? Que haig de donar temps que es connecti algú, perquè si no ja està per saber si em funciona el vídeo o no. I llavors poso música. Vale, perquè s'ha de donar una mica de temps, allò de fer una mica de quòrum o de veure si hi haurà gent, si no n'hi haurà, o saps? Ja està inclús per això, per assegurar-me que em funcioni més o menys el vídeo. Ben parit fa que em despediré. Apreciado y distinguido público, muchas gracias por estar aquí en esta otra edición de Los Circo, el circo de l'inframón, bruixes, bruixots, éssers estranys, criatures del nit, el que puja, el que baixa, el que espera l'ascensor, el que s'ha quedat tancat a dins, i entre els que em conto jo, els que esperàvem els marcianos, que nens, me cago en Déu, cada vegada ho veig més lluny. Ja dic, això m'ha tocat, perquè jo realment vaig pensar, dic, hòstia, calla, que abans de morir-te encara veuràs, encara que sigui mentida, inventat per la NASA o per qui sigui, saps? Com la pandèmia. Però, hòstia, dic, encara veuràs un ataque dels marcianos, encara tindràs de sortir a defender el planeta Tierra y ahora todos somos hermanos y no hay banderas porque luchamos contra un invasor espacial i tal. Dic, encara viuràs uns moments èpics abans de morir. No estan por la labor. No estan por la labor. Prefereixen anar-nos tornant idiotes, anar-nos tornant bojos directament. Per això d'aquí ve que pugin els suïcidis. Vale? A dins que per dirigir una empresa hi ha d'haver el 50% d'homes i el 50% de dones, i en canvi per tenir un fill poden ser un 100% de dones o un 100% d'homes. Vull dir, la paritat es veu que amb la parella no cal, però en canvi cal el món de la indústria i el món del no sé què. Hem de ser meitat mascles i meitat femelles. Amb una parella no. Una parella pot ser tots dos del mateix sexe. Sou uns fills de puta. Que et quedi molt clar. Tots aquests que penseu del tots i totes, aquests que dieu que menjar vegà, tots aquests els animalistes,
les feministes, tots aquests són uns fills de la grandíssima puta. Farem Flashdance, What a Feeling, de la Irene Cara. Flashdance, diu aquí, saps què vull dir? Interpretat per la Singing Live. Som-hi. Moltes gràcies i bona nit.